En les eleccions de 1933, les dretes van aconseguir unides la majoria dels escons. D'aquesta manera es va iniciar el que s'ha vingut a anomenar el bienni de dretes o bienni negre. El motiu de la victòria conservadora es va produir perquè José María Gil Robles va unir a tots els partits de la dreta en una coalició anomenada la CEDA, la Confederació Espanyola de Derechas Autònomes. Cal afegir que els anarquistes de la CNT van fer una crida a l'abstenció i la majoria dels seus seguidors no van votar. El motiu pel qual es van abstenir va ser, com no, Casas Viejas. També es diu que el vot femení es va veure molt influït per l'Església i que d'una manera o altra van acabar donant també el seu vot a les dretes. El president de la República seguiria sent Aniceto Alcalá Zamora, ja que no s'havien fet eleccions presidencials. Alejandro Lerroux, del Partit Republicano Radical, va pactar amb la CEDA i es va convertir en el nou president de govern, compartint el seu poder amb José María Gil Robles, de la CEDA. Així que el nou govern es va instal·lar en el poder, va deixar ben clares les seves intencions: eliminar les mesures adoptades pel govern anterior. Entre aquestes van destacar l'anul·lació de l'autonomia catalana i d'altres que també ho pretenien. Es va anul·lar la llei agrària i es va tornar les terres expropiades als seus antics amos. Es van anul·lar les reformes socials frenant els jurats mixtes, aquells que es produïen entre obrers i patrons per decidir sobre l'acomiadament o no dels seus treballadors, o pujades i baixades de salari, i també es va eliminar la llei d'acomiadament. Quan el poble va veure que tot allò pel qual havien estat lluitant s'estava esfonsant, el descontentament popular es va posar de manifest, especialment a partir de l'octubre de 1934. Mentrestant, a Catalunya, on s'havia produït una victòria clara d'Esquerra Republicana, i molt abans que el nou govern eliminés l'Estatut del Català, el dia de Nadal de 1933 va morir Francesc Macià a causa d'unes complicacions derivades d'una apendicitis antiga i mal diagnosticada que el van portar a una peritonitis. Quan a Espanya, com hem esmentat abans, el descontentament popular va acabar convertint-se en un aixecament popular, que es va produir entre els dies 5 i 19 d'octubre de 1934. Aquest moviment va ser encoratjat des d'amplis sectors obrers i per importants dirigents del PSOE i la UGT. Els fets succeïts aleshores se'ls va anomenar la Revolució o Vaga General Revolucionària d'octubre de 1934. De cert, més que una revolució, aquest va ser un moviment vaguístic on els anarquistes es van negar a participar, recordant encara el Casas Viejas. A Madrid, els vaguistes van intentar l'assalt a la presidència del govern i després de 2 hores de trets, el govern de la República va dominar la situació i va empresonar els revoltats. Aragó, Andalusia i Extremadura, els camperols, estaven esgotats per les vagues que ja s'havien succeït durant tot aquell mateix any i no van secundar aquesta nova vaga. Els principals focus de rebel·lió, però, es van produir a Catalunya i Astúries, on van tenir lloc els successos més greus. A Catalunya, després de la mort de Macià, el segon dintre del partit, en Lluís Companys, va passar a ser el cap del partit, que governava en solitari des de les anteriors eleccions. Companys, en veure que el govern anava a anul·lar totes les reformes, inclosa la reforma d'autonomia, va decidir anar pel dret i fer front al govern de Madrid proclamant la República Catalana. El govern d'Espanya va encarregar al general Batet de reprimir la revolta catalana. Aquest intent secessionista no va ser recolzat per la majoria dels moviments obrers, principalment anarquistes, a Catalunya. I per tant la Generalitat només comptava amb la defensa dels Mossos d'Esquadra, que després d'uns quants trets van haver de rendir-se. Això va suposar l'empresonament dels membres del govern de Catalunya, inicialment en un vaixell presó i posteriorment al penal de Puerto de Santa Maria. Evidentment, també va suposar la supressió de l'Estatut d'Autonomia català. La Revolució d'Astúries de 1934 va ser una insurrecció coordinada per les diferents forces d'esquerra asturianes. El van protagonitzar principalment els treballadors de les conques mineres, que es van fer molt ràpidament amb el poder de les casernes militars del Principat. Els combats a Astúries van ser molt cruents,
fins que van ser reprimits de manera sanguinària per les tropes arribades del Marroc, els famosos regulars. Les operacions les duia a terme el general López Ochoa, supervisat directament pel general Franco. Franco va provar a Astúries mètodes militars de terror que després utilitzaria durant la Guerra Civil. Per aquest motiu va usar la Legión, comandada per Yagüe, que va fer autèntiques atrocitats, tal com va manifestar el mateix general Ochoa. Una noche, los legionarios se llevaron en una camioneta a 27 trabajadores sacados de la cárcel del Sama. Solo fusilaron a 3 o 4 porque como resonaban los tiros en la montaña, pensaron que iban a salir guerrilleros de todos aquellos parajes y ellos correrían peligro. Entonces procedieron más cruelmente. Decapitaron o ahorcaron a los presos y les cortaron los pies, manos, orejas, lenguas y hasta los órganos genitales. A los pocos días, uno de mis oficiales, hombre de toda mi confianza, me comunicó que uno de los legionarios se paseaba luciendo orejas ensartadas en alambres, a manera de collar, que serían de las víctimas del Carballín. Inmediatamente le mandé que detuviera y fusilase a aquellos legionarios, y él lo hizo así. Esto fue el motivo de mi altercado con Yagüe. El general Ochoa va tenir autèntics problemes amb Franco i amb Yagüe. El resultat final de les operacions militars van suposar entre 1.100 i 1.500 morts entre els obrers, mentre que entre els militars van ser uns 300. També cal afegir una xifra de 2.000 ferits obrers i entre 30 i 40.000 presoners que van passar per presó o van ser exiliats del país. Es va produir a judicis sumaríssims amb penes de mort, però el president de la República, en Niceto Alcalá Zamora, va decidir commutar-ne la majoria, però tot i així no va poder evitar-ne la mort de 3 persones. Tot i així, cap dels processos anteriors va fer dimitir el govern. Al final, el Bienni Negre va caure per culpa d'un cas de desprestigi, un escàndol d'Extraperlo. L'Extraperlo era una màquina inventada per 2 amics o coneguts d'Alejandro Lerroux, als quals va donar permís per instal·lar en el casino de Sant Sebastián. Aquestes màquines de joc feien trampa. Aquest fet va fer que molta gent rica es quedés arruïnada. Així, a finals de 1935, el cap de l'Estat, en Niceto Alcalá Zamora, cansat i veient el desprestigi que el govern a sobre estava assolint, va dimitir i va convocar noves eleccions a començaments de l'any 1936. Quan es van convocar les noves eleccions, els partits d'esquerres van decidir unir-se en una gran coalició, a la que van donar el nom de Front Popular. En ella no participaren els anarquistes, contraris ideològicament a la participació política, però sí van deixar que els seus partidaris votessin a les candidatures d'esquerres. Al mateix temps, dintre dels partits de dretes començaren a haver-hi serioses desavinences entre el Partit Republicà de María Gil Robles, els falangistes, que eren un calc dels feixistes italians, de Primo de Rivera, i els monàrquics de Calvo Sotelo. Aquestes circumstàncies, com podeu veure, van afavorir les esquerres, que van triomfar de manera clara en les eleccions de 1936. A les Corts escollides al febrer de 1936 van proclamar com a president de la República a Manuel Azaña, i també van escollir com a nou president del govern el socialista Javier Casares Quiroga. Així que van assumir el poder els representants del Front Popular. Entre les diferents mesures d'urgència que van portar endavant, destaquen, per exemple, l'amnistia als 30.000 presoners polítics del bienni de dretes, o la reintegració en els seus càrrecs a aquells regidors que havien estat suspesos dels seus respectius ajuntaments en el mateix any. Com no, tampoc van oblidar de redreçar les reformes del bienni d'esquerres. Per exemple, restablint la Generalitat, el govern i l'Estatut. Es va decretar l'admissió dels acomiadaments per motius polítics i es va reprendre la reforma social. Es va reprendre la reforma agrària, tot donant les terres a més de 70.000 camperols. Restabliment, a més, de les lleis sobre l'Església, i es va rehabilitar, com no, la llei d'educació. Durant els primers mesos de 1936 es van produir violents enfrontaments entre membres de la CNT i UGT,
entre falangistes i socialistes, entre guàrdies civils i camperols, etc. Això va produir tancaments de fàbriques, fugues de capital, atur, vagues. El pitjor problema es va produir quan un dels herois populars d'Astúries, un guàrdia civil de pensament socialista que es va negar a participar en la repressió obrera d'Astúries, va ser assassinat per l'ultradreta, el tinent Castillo. Davant d'aquesta provocació, membres de la CNT van intentar venjar-se assassinant a José María Gil Robles, el líder de la SEDA, però no el van trobar i sí que van trobar a José Calvo Sotelo, que va ser assassinat. Aquesta última revenja va accelerar els preparatius del cop d'estat que es venia gestant des del triomf electoral del Front Popular. Segons la llegenda, des del seu exili a les Illes Canàries, Franco va ser la mà que guiava l'aixecament militar que aviat havia de dur Espanya a la Guerra Civil. Però, de fet, ell calculava que era una aventura massa arriscada i, per tant, es va mantenir prudentment distant d'aquells col·legues seus que conspiraven realment contra la República. Franco es va unir als rebels en l'últim moment i encara perquè s'hi va veure forçat per unes circumstàncies totalment imprevisibles. El pla del cop era cosa del general Mola. Com que Franco era tot un heroi al Marroc, Mola li va assignar la direcció de l'aixecament allà. Els rebels ja havien contactat amb els seus simpatitzants a Londres per maquinar un pla destinat a forçar Franco a intervenir. A l'aeroport anglès de Croydon hi havia un avió llogat per garantir que, si cedia, Franco podria volar de les Canàries al Marroc la mateixa vigília de l'aixecament. El pilot, el capità Cecil Webb, no en sabia res de la seva autèntica missió. Em va preguntar si m'agradaria anar a les Canàries a recollir un líder del RIF per començar una revolució al Marroc. Vaig pensar, quina aventura. En aquells moments jo tenia una història amb una de les noies del desert Song i allà hi havia els líders del RIF. Vaig pensar, quina coincidència, me'n vaig a recollir-lo perquè comenci una revolució. L'11 de juliol, el Dragón Ràpid va sortir en direcció a les Canàries. Van haver de fer el camí més llarg per no aterrar a Espanya. I per evitar sospites, van aterrar a l'illa de Gran Canària en lloc de Tenerife, perquè allà tenien Franco molt controlat. Però Franco encara no estava decidit. L'avió ja era en ruta quan va enviar un missatge en codi als rebels en el que els deia «Em quedo on soc, no m'uniré a vosaltres». A la península, Mola estava furiós i insistia que el cop tiraria endavant malgrat tot. En aquest punt, hi va intervenir decisivament l'atzar. El dia 13 van trobar el cadàver d'un destacat dirigent polític de l'ala dreta, Calvo Sotelo. L'havia assassinat la policia republicana en el transcurs d'un reguitzell d'assassinats mutus. Els generals rebels van decidir actuar. Mola va enviar un telegrama en codi als seus col·legues conspiradors, en el qual els deia que l'aixecament començaria el 18 de juliol.